Els autors i autores que avui ens acompanyen en guany, entre totes les novetats, 32 en concret, que presentem en el catàleg de novetats de Sant Jordi, que és aquest magnífic dossier, que és una joia i que està a disposició mitjançant la web, al qual us emplacem a consultar totes aquestes novetats. Entre aquestes novetats hem escollit 8 autores representants dels diferents gèneres literaris a venir avui a la recepció de les lletres perquè ens llegeixin uns fragments de les seves obres. Per tant, molt benvinguts i molt benvingudes, estem disposats a escoltar-vos a tots i a totes. En poesia tindrem a 3 rapsodes: la Fa Ferrer, doctora, a més d'escriptora, i guanyadora del 7è Premi de Poesia, Xavier Casp, amb pols a les sabates i petjades al cel. A continuació, serà el torn de la Carme López Arias, vicepresidenta de l'Associació Literària del Camp de Tarragona, i que ens llegirà un fragment d'Enfiu Edelweiss. I per últim, a la Rosina Ballester, poeta, traductora i infermera, en aquesta ocasió ens llegirà Dia do Mar, Dia del Mar, que ha traduït de l'autora portuguesa Sofia de Melo. Com a representant de la narrativa breu tindrem a la companya Lourdes Malgrat, avui aquí com a escriptora entre nosaltres, i que ens llegirà La bèstia i el caçador. En novel·la llegiran 2 autors: l'Òscar Palazón, amb el Tractat d'Anatomia. Ell és llicenciat en Filologia Anglogermànica i ha estat guanyador finalista de més de 40 premis literaris dins i fora dels Països Catalans. I l'Enriqueta Moix, una premiada poetessa i novel·lista, fundadora de l'Associació Literària d'Escabritx de Montblanc, que ens llegirà l'Apotecari. L'Alfons Camas Savalls, enginyer industrial de formació versat a la narrativa infantil i juvenil, que ens portarà Nabils. I per últim, en representació dels àlbums il·lustrats, serà el torn del Joan Carles Blanc, historiador especialitzat en il·lustracions històriques que ens porta l'Operació Tecla. Moltíssimes gràcies i adéu. Però tinc el mal costum d'escriure.
Gràcies, és un plaer estar aquí i poder compartir amb tots vosaltres aquests minuts preciosos de vida. Aquest poemari, pols a les sabates i petjades al cel, és difícil explicar de què va el poemari, eh? Ho intentaré una miqueta, és un gran de l'existència de la vida. De la vida que transita entre terra i cel per trobar la pau de l'equilibri. És un diàleg entre el jo més inútil i l'univers. Des de la pols a les sabates, com a metàfora de totes les experiències, de tots els camins de vida que transitem, a les petjades al cel, és a dir, l'empremta de tot allò que es transcendeix, que va més enllà de nosaltres, que també ens retorna, per una altra banda, l'impuls de viure en una espècie d'espiral contínua del mateix viure. Des del bagatge de totes les experiències, d'alegria, dolor, vida, mort, s'eleva per una part com una pregària, és un cant vital, un propòsit de vida i un reconeixement de la bellesa absoluta. I per altra banda, un enfriament de la mateixa ferida per trobar en ella el renaixement de la fortalesa del fet, com flors que germinen des del substrat més profund. Us en recitaré els poemes perquè és la manera millor d'explicar la poesia. S'apaga la veu dolça d'un temps de flors. No hi ha margarides a les finestres. Un viu al vers, la pau reclosa la veu. L'esguard del poema més vell, on la memòria del vent. Crido música dansant per les teules, les cases, les cintes de gats, la màgia, adormida. Pols a les sabates, el vent del món, la sang de la paraula, i ha deixat petjada indeleble com un riu de tinta encesa. Grisa, la pols em recorda el punt mig del vidre. Els peus, el sol. El cap, el cel. El perill, el centre. No fa mandra clavar-me les espines d'aquesta flor que em regala estones de diastro, l'eina bé. Les guardo. De ser vigilant pels somnis quan et suposo ells. Sempre es regalava darrere i aquest silenci només em diu que allà. I la sang no té lloc per a més primavera. Ho faig, silencio els arpegis i entorno aquesta mudesa que gravita amb força. Mentre em bec amb galí, la gota de sang, encara brolla plena de vida. Enviem un avui de promeses de llum del bar de tendre i paraules que volin ales i somnis per encetar versos de color de nit. Enviem la rialla oberta la carícia penjada a la porta de la lluna. La pau del capestre, el color del joc de les ombres prestejant la claredat del dia. Les paraules dolces, el llum amb la pau, se'n va perdre a la vora d'un món massa buit d'esperances. Envia'm un vers, envia'm la llum, envia'm un nom per batejar la nova, la vida. Vam dibuixar cireres al vent, una primavera dolça. Encara hi havia finestres obertes a l'abril i un llibre florit que girava el calendari. Vaig aprendre a menjar lluna, les nits de sol a l'oblit i a tatuar versos de cel a l'aire. Traveso aquest espai vermell de melosa fruita salvatge per conjurar la mort del temps, per abraçar el silenci del vers i cosir-me de nou les ales. Bona tarda a tothom, sóc la Carme López, nascuda a Tarragona, i és un honor per mi doncs, poder estar amb tots vosaltres presentant el meu darrer llibre, En Fiu de Veis, que és el darrer llibre de quatre que tinc publicats,
Primer va ser Barcelona Femenil, després el Boulevard Insomne, Bienvenidos a las Parras i ara tinc Figo del Beix, que és el darrer poemari. És un poemari doncs, que està inspirat amb la flor de la del Beix, la flor de neu, i vol dir una metàfora que el ressorgir, que la resiliència, de saber brillar encara que hi hagi adversitats a la vida. I bé, és un recull de poemes pràcticament de caire amorós, des de la fredor i la calidesa del cor i del record dels moments vius, es van desglaçant una a una les estances gèlides, no sense haver abans trobat la fortalesa en aquesta reducció gelada que moltes vegades patim, però germinadora. I així, en aquest llibre, doncs, veureu com brolla el foc, la sensualitat, amb metàfores de primavera, picades d'ullet, i la sensualitat amb metàfores de diverses. És un erotisme líric, també, i fa tot un recorregut que culmina en uns poemes esclat que rememoren tot allò que no ha estat i continua el món de l'imaginari i dels somnis per seguir creant. Us llegiré uns quants poemes del meu llibre. El primer que li dona títol al llibre, que es diu En Figo de Reis, diu així: Xopa d'enyor, el mirall trencat dels records, dansa l'avenir de clau rovellada, esgarrava cada bocí de pell que no vol tocar. Reflex que t'allunya del pou eixut a la recerca del miratge guaridor que em mencina el somni. S'atansa un càntic fatídic d'espectres enlluernadors que em prenen la llum. No seré la joguina trencada, ni cantaré el so de l'àrea que pretén un lloc en la comparsa de la vida. Tensa, en Figo del Beix, restant a la fe de bellesa d'un feble raig de llum que en silenci i soledat m'acarona amb dits braços. Per què m'has pres la lluna? Si no em mires, ja no veuré l'albada amb els ulls que tant t'agradaven, ni les nits estelpigades faran del somni paradís. Si no em parles, els meus mots endolcits emmudeixen a capvespre i componen la cançó del silenci. Si ja no em cantes, amor, digue'm en quin pentagrama bruixaré aquest patí i en quina clau et podré fer el petó. Estimat, digue'm, per què m'has pres la lluna? Enyor de tu, clivellada la pell, sense tacte, romanca la clínica de l'abandó. El joc de copes desat a la vitrina ha perdut la lluidera. D'ençà de l'estiu de roses, cap jardí serà més vell que retrobar el teu esguard en aquesta tardor de primavera dormida. S'escola per l'escletxa la llum que em fa ombra, desvetllant l'hivern de les nostàlgies. I només el teu aixopluc que em sabria viva com d'antuvi en la ruixada del desig. Res em fa goig que no s'adobi del teu somriure ni que en pom de flors és benvingut. Reservo aquell instant que voldria nostre, encara ja sigui malmès, perquè m'entesto a preservar la bellesa en què vaig creure. S'escola per l'escletxa de llum per remembrar aquest enyor de tu. Primavera a la Toscana. No hi havia verd més verd, ni rubí més rubí, que mirar el seu paisatge al mes d'abril, quan els ocres s'encenien i no havia horitzó més infinit. Aquella flaire, terra fèrtil, esponjada, conreada, fins a assegurir el nèctar diví. I aquella llum desdibuixada que a trenc d'alba ens desfeia el llit. No hi havia verd més verd, ni rubí més delerós,
que destaquen els colors quan l'abril duia el teu nom. I per acabar, malgrat tot, recordes quan el Francolí baixava la revolta com la revolta d'un condemnat? Jo sempre a la terrassa, mig nua i com el desig esvalutat. Ens vam cruspir les cireres perdent les arracades de tanta innocència davant el futur. Les nits de desig viuen a la memòria i el comiat imperant es va imposar amb la llàgrima a la teua galta que vaig besar per dur la mar, com aquell riu que vol besar. En aquest viatge sense seny he partit amb tu i tu restes en mi. En aquests llims que m'invento, per mi encara et sento dir tot el que m'estimes, malgrat tot. Gràcies. Només dir que la seva passió era molt... Tenia una gran passió per tot el Mediterrani, per la cultura clàssica. Ella havia estudiat clàssica, de grec i llatí. I sobretot aquest segon llibre de joventut que va fer, perquè després se'n van vindre molts més, està centrat en una pretesa contraposició entre la llunyania del mar i la proximitat de la terra referit als jardins, no? I dins d'aquesta possible contradicció ella va atrapallant amb les coses més amables que hi troba, no? Així que començo amb un poema que es diu Jardí marí. He vist un jardí que es desplegava suspès al llarg d'un pendís com un miracle sobre el mar que de lluny contra ell cavalcava desconegut i immens. Jardí de flors salvatges, dures i cactus torçuts en mil doblecs. Camins d'arena blanca, estrets entre les roques obscures. I aquí i allà, els pins, magres i drets. Jardí marí del sol i el vent, aspre i salat, pels durs elements arrasat com per un obscur turment. I no podent, com les onades florejant espuma, furiós llença cap enfora, un a un, els ovalats pètals de les seves rares flors. Jardí que l'aigua crida i devora, exhaust de mil esplendors de què el mar s'envesteix a cada hora. Jardí on el vent batalla i que la mà de la mar esculpeix i talla, nu, aspre, devastat, en contínua exaltació, jardí romput d'immensitat, estreta copa desbordant de l'anunciació que a vegades en les coses passa. Tristany i Isolda. Sobre el març de setembre, cobert de broma, el sol velat baixa impregnant d'or l'escuma on la més vasta aventura floreix. Tristany i Isolda, que sempre he vist passar en uns fons d'horitzons marítims, traspassats com el mar, per la fatalitat fantàstica dels ritmes, caminen en l'agonia de la tarda on una ànsia germana de la seva blaeix. Tristany i Isolda, com la tardor, rodant d'abandó en abandó, duien en el seu sí suspesa, indiciblement, la presència extasiada de la mort. Navili naufragat. Venia d'un món sonor, nítid i dens, i ara el mar
el guarda en el seu fons, silenciós i suspès. És un esquelet blanc el capità, blanc com les arenes, té dues petxines a la mà, té algues en lloc de venes, i en el lloc del cor, una medusa. Al seu voltant, grutes de mil colors prenen formes incertes, quasi absents, i el color de les aigües té el color de les flors i els animals són muts i transparents. I els cossos escampats per la serena tremolen pel pas de les sirenes, les sirenes lleus de cabells vermells que tenen ulls vagarosos i absents i verds com els ulls dels vidents. Evadir-me, oblidar-me, retornar la frescor de les coses vegetals, el verd fluctuant de la pineda recorreguda per sagues virginals i el gran vent cristal·lí del mar. Les imatges passaven fugitives, estàvem nus enfront de les coses vives. Quina presència mai podrà complir l'impuls que viu en nosaltres, sense fi, d'ésser tot i en cada flor florir? Quan? Quan el meu cos es corrompi i jo sigui morta, continuarà el jardí, el cel i el mar, i com avui igualment han de ballar les quatre estacions davant ma porta. A l'abril, altres passaran pel verger, per on jo vaig passar tantes vegades. Hi haurà llargs crepuscles sobre el mar, altres estimaran les coses estimades. Serà la mateixa lluentor, la mateixa festa, serà el mateix jardí davant ma porta i els daurats cabells de la foresta, com si jo no fos morta. I per acabar, un especialment... Bueno, estimat per mi, que això no vol dir res, però bueno, ja que el vaig fer avui. Sobretot està adreçat a tots els que estimen les coses vives i molt especialment els animals. Pregària del matí de maig. Senyor, doneu-me la innocència dels animals per poder veure aquest matí l'harmonia i la força de les coses naturals. Esborreu la màscara buida i vana de l'humanitat. Esborreu la vanitat perquè em perdi i em dissolgui en la perfecció del matí i perquè el vent em torni la part de mi que viu vora el jardí, que sóc jo. Vaig somiar. Gràcies. Bé, hola, bona tarda a tots i a totes. Consellera, regidores, directora del Centre de Normalització Lingüística, altres col·lectius, amics i amigues i companys, autors que m'acompanyeu. Com sempre és un plaer participar en la recepció dels escriptors del Camp de Tarragona que organitza la Conselleria de Cultura des de ja fa molts anys i que és una activitat que es va consolidant i per tant la celebrem i l'aplaudim i esperem que continuï. Jo avui llegiré uns fragments d'un llibre molt especial editat per la gent del Llam amb Cossetània Edicions, el director de Cossetània, també el tenim aquí al jardí, que es titula La bèstia i el caçador. Deia que és molt especial perquè no és un llibre que hagi fet jo sola, sinó que és de dos autors. Jo he fet el text, però el Pere Espanyol, que és un pintor d'aquí de Tarragona, ha fet, no direm les il·lustracions perquè no és un relat il·lustrat, sinó que ha fet la seva obra, les seves pintures, inspirades a partir de l'ambient o de l'aire que li transmetia el text. Per tant, no parlaríem tant d'un relat il·lustrat, sinó de dues obres artístiques que coincideixen en un ambient, en un to i en uns estímuls sensitius i també de pensament.
Jo us llegiré uns fragments del començament, m'han dit que són 5 minuts, no sé si em passaré, si em passo un temps. Doncs la bèstia i el caçador. No us en dic res i a veure si, si així, només amb l'entrada de la lectura, aquests primers fragments, ja us anuncien el tipus de gènere. Estem amb un relat breu, amb un relat breu llarg, també doncs, per valorar i reivindicar el gènere del relat breu com un gènere molt especial, aquesta peça curta que requereix doncs, també d'una concentració estilística molt important i bé, vostès jutjaran si els agrada doncs, la incitació que faré amb aquesta lectura d'aquests fragments. Comença així. Els jardins són immensos. Ocupen tota l'esplanada i s'estenen encara més enllà, superant el perímetre que qualsevol ull humà pugui abastar. La bèstia observa el camp obert amb una atenció en aparença reposada, però amb els nervis en alerta, com un manat de cordes a punt de petar. L'hora és perfecta. Just abans de l'eclosió de l'alba, abans del foc del crematori que ha ocupat el món i que només permet petits moments, minúsculs miratges de bellesa soterrada, intuïda des de les cavernes pregones encauades al centre de la Terra. No totes les bèsties que van aparèixer després del cataclisme eren monstres. Algunes havien desenvolupat una capacitat semblant al pensament o sentiments humans i fins i tot una estranya i inquietant memòria. Els éssers humans les van temer més que a cap altra cosa, no per allò que eren, sinó per allò que podrien ser. Els supervivents només eren capaços de viure entre les ombres de la nit o dels refugis de les roques o de les cavernes profundes. Es malfiaven dels incendis constants que d'hores diurnes ocupaven tot el territori, però recelaven encara més de la visió dels cossos deformes, els rostres mutilats, en definitiva l'aberració posterior a la detonació nuclear. En algun cas, la frontera entre la bèstia i l'home es diluïa en el dubte i la incertesa. Una ràfega d'aire promou abriciosament les flors fosques contorsionades d'arrel salada que dibuixen el contorn dels prats destacant sobre el groc d'una herba baixa i aspra que cobreix el sol. La bèstia aixeca el cap al cel. Els seus ulls prenen un color vermellós que avisa del perill que emana d'aquell cos calent que no és el que sembla. Salto un fragment i continuo un trosset més. Al sud dels jardins, en el punt on la frontera de l'herba dona pas al gran erm, l'amenaça d'una ombra es projecta sobre la terra. Un estrany turó s'eleva allí on tot hauria de ser pla. La construcció és de pedra negra, cremada, restes de la civilització transformades en cendres solidificades, de línies inharmòniques, sense cap simetria, estrafeta. Al capdamunt, un forat encara més negre mira cap als jardins. Des d'aquella alçada, uns ulls indefinits observen l'arrossegament de la bèstia fixament, com cada matinada des de fa molt de temps. I també com cada dia, una punta de fletxa emergeix d'aquella negror, ferma, sense que cap tremolor indiqui que manca una manca de convicció en l'acte definitiu, la fletxa volant veloç, trobant el camí entre les gotes calentes fins al cos de la bèstia. Ella s'exposa, s'exhibeix al braç de cara al turó, calculant la distància amb la mirada. Sap fins on pot avançar, al límit mateix de l'impuls de l'arc que frisa o no. I aturaria aquí, crec que han passat els 5 minuts. Espero que us hagi convençut per agafar el text i continuar llegint, i si no, doncs us retracto aquesta lectura. Moltes gràcies a tots i a totes i moltes gràcies a l'equip de la Casa de les Lletres. Cantarà una altra peça, que és Sapete, Sapete o Mamma de l'Òpera, que diria Rusticà de Mascani.
Els puntals de la seva narrativa en les pàgines en blanc que separen un capítol del següent. Allà és on tenen lloc els fets decisius de la trama. Aquest n'és el mètode. Suggerir, insinuar, deixar entreveure, no mostrar-ho tot. Que els lectors treguin les seves pròpies conclusions, induir-los a l'error o a l'encert, tant se val. Explicar històries accessòries que, com carreteres secundàries, recorrin paisatges més atractius i interessants. Deixar enrere els llums a l'autopista, no pagar peatges. Transitar per boscos desconeguts i conreus inèdits. Sentir vertigen en agafar els revolts d'un port de muntanya. Circular pel desert o la tundra tota pastilla, amb les finestretes abaixades i la música tot drap. I que l'aire ens escabelli per dins i per fora. Fer marrada, sense por. Vet aquí la ruta que cal seguir, sense desviar-nos-en. Malgrat que els mapes ens aconsellin avançar en línia recta. Conduir, conduir, conduir fins que el combustible s'exhaureixi i aleshores abandonar el vehicle i continuar el viatge a peu camp a través. Bé, bona tarda a tothom i gràcies al
a l'Ajuntament de Tarragona i a la Casa de les Lletres per convidar-me a compartir amb vosaltres uns fragments del meu últim llibre, Tractat d'Anatomia, finalista del Premi Casero de l'any 21. Aquestes paraules del narrador de la novel·la realment les podia haver dit jo mateix. Bé, de fet, les vaig dir jo mateix, no? Perquè em vaig escriure, però vull dir que en aquest cas coincidim plenament el que diu el narrador i el que penso jo del procés creatiu a l'hora de fer literatura, no? De fet, aquesta novel·la, en què era finalista del Premi Casero, no contemplava la publicació, només publicant el guanyador. I bé, de fet, se la va llegir una editorial de les importants de casa nostra i em va dir que no me la publicava perquè no era prou comercial. La qual cosa per mi és un elogi, que dins d'un llibre meu que no és comercial ho trobo una cosa molt positiva. Sort que hi ha editorials que són valentes, com aquesta, Editorial Medusa, una editorial que només té un any d'existència, una editorial que està a cavall entre la Seu d'Urgell i Andorra, que bé, li va agradar el llibre i bé, el va publicar perquè bueno, aposta pels textos arriscats com aquest i de fet està construint un catàleg força interessant. Aquest llibre és difícil d'explicar de què va, perquè no té ordre cronològic, no té una línia molt clara pel que fa a la trama. Sí que hi ha un fil narratiu que es pot veure, però tenim aquí un pavelló que no sabem ben bé què és, no sabem si és un hospital, un manicomi, una residència de gent gran, no ho sabem. Tenim uns interns, que és la veu narrativa, de fet el narrador és una primera persona del plural, i tenim uns homes de blanc que, diguéssim, sotmeten aquests altres personatges a una situació de control. I el llibre comença així. Seria impossible determinar amb precisió en quin moment van accedir els nostres pensaments, si va succeir abans o després de l'incendi, o va coincidir amb l'aparició del primer ocell mort. De l'únic que estem segurs és que els homes de blanc van arribar-hi mentre dormien, sigilosament, ja que ningú no va adonar-se'n. Quan vam detectar-ne la presència, dies o setmanes més tard, ja eren a dins. S'havien fet forts, i encara que n'haguessin tingut la determinació o l'audàcia, qualsevol intent d'expulsió hauria estat abocat al fracàs. Ells, en canvi, sí que van sortir-se'n. Havien cavat galeries i túnels a la nostra voluntat per tal de minar-la i anul·lar-la. Un veritable formiguer per dominar-nos com si res. Bé, és un llibre que li podem penjar l'etiqueta de novel·la, però realment conté diferents gèneres literaris. Aquí podem trobar des d'aforismes fins a textos més de prosa poètica, més narratius, fins i tot assagístics. I va ser un llibre que vaig escriure a Tarragona i, per tant, inevitablement hi ha paisatges de Tarragona que s'escolen al llibre. I us llegiré, i amb això ja acabo, l'últim passatge, amb un paisatge molt tarragoní que segurament reconeixereu. Tard o d'hora, d'aquí a 5, 10 o 20 anys no hi ha pressa, quan aquest pavelló i la resta d'edificacions que constitueixen la institució estiguin buits i en un estat tan ruïnós que no farien servei ni els ocupes, tothom tornarà a parlar-ne arran d'una disputa legal. Després d'un període de deixadesa en què només els freqüentaran grafiters, coloms, bosses prenyades, aficionats a la fotografia dels llocs abandonats i youtubers proveïts de l'equipament necessari per enregistrar-hi psicofonies, diferents administracions mostraran interès pels terrenys. Els projectes que presentaran seran d'allò més variats. Els uns voldran enderrocar els murs que queden drets per tal de construir-hi un hotel de 5 estrelles que a la llarga rebrà un premi d'arquitectura pel seu disseny futurista i agosarat, que no gens menys es fusiona amb el paisatge sense deixar de banda la sostenibilitat i respectar la biodiversitat de la zona. D'altres, com sol passar en aquests casos, rebutjaran qualsevol iniciativa privada i sol·licitaran que es catalogui com a bé cultural d'interès local, alhora que proposaran un pla de rehabilitació del complex perquè tota la ciutadania pugui gaudir-ne. Un parc públic amb un arborètum i un gran estany amb bots de rems. L'ampliació de la biblioteca municipal, reivindicada campanya electoral rere campanya electoral. Un museu d'anatomia humana on també es portin a terme seminaris i congressos amb experts nacionals i internacionals. Tant és que aquest indret es trobi allà on Jesucrist va perdre l'Espardenya.
El consistori es comprometrà a crear una nova línia d'autobusos urbans que el connectarà amb el centre de la ciutat amb una freqüència de pas similar a la de les línies que transporten banyistes a les platges durant la temporada d'estiu. S'iniciarà aleshores un litigi que durarà anys, ja que cap administració no afluixarà la corda. De manera que, mentre els polítics no es posin d'acord o la justícia no es pronuncia a favor o en contra dels uns o dels altres, el patrimoni arquitectònic format per aquest pavelló i la resta d'edificacions que constitueixen la institució continuarà sent l'escenari de botellons i festes rave que contribuiran a accelerar-ne la degradació. Gràcies. Gràcies a l'Ajuntament de Tarragona per haver-me convidat a aquest acte. Ja em dic que aquest amor és com us ho diu la companya i soc de Montblanc. Llavors he publicat aquesta novel·la que està acabada de sortir del forn, que en Pagès Editors. Ha sortit pràcticament per Sant Jordi per fer els primers llançaments, però la resta de llibreries i a tot Catalunya, doncs a partir del dia 9 la podreu trobar. Us llegiré una miqueta la sinopsi perquè així us feu una idea de què tracta el llibre. Diu, l'apotecari Ramon Pàmies, fill d'Olost, està sense feina i decideix viatjar per tot Espanya a la recerca de noves experiències. Arriba a Barcelona, on treballa en una apotecaria del barri de la Ribera fins a la Guerra de Successió, en què es posiciona com a ostracista, fet que l'aboca la misèria i l'humiliació. En construir-se la ciutadella, marxa lluny de Barcelona i arran pels camins arriba al poble de Climent. Hi troba feina i una llar, però per continuar prosperant es veu obligat a adaptar-se a la repressió de Felip V. Amb el temps arribarà a aconseguir el benestar desitjat fins que, sense voler, es veu involucrat en una sèrie d'esdeveniments socials, polítics i econòmics que l'afecten a ell, a la seva família i als seus negocis. Ara passaré a llegir-vos un fragment on queda reflectit això que hi ve doncs, d'aquest art en l'any aquest de la Guerra de Successió, no? Es veu una miqueta doncs, com es vivia en aquella repressió. El 9 de juliol de 1719, a la taverna de la plaça els homes jugaven, fumaven i xerraven. S'hi explicaven moltes coses, però com que era un lloc públic s'havia de fer en castellà, ja que molts cops hi havia militars borbònics. Mentre el Ramon jugava una partida de l'hoquei amb els seus amics i es fumava un bon cigar, es va assabentar que Rafael Casanova havia estat amnistiat. Qui va mencionar aquest fet va ser Francisco Vidal, un home que anava de mercat a mercat i de població en població venent cistells de llima. No cal dir que les persones presents, que eren poques i antifilipistes, es van quedar sorpreses en saber la notícia. Tots pensaven que Rafael Casanova era bon. L'home va continuar explicant que en Rafael Casanova va ingressar ferit a l'Hospital de la Santa Creu el dia 11 de setembre de 1714. Era el mateix hospital on havia estat ingressat el Ramon. El conseller en cap hi va ser fins al 18 de setembre, quan a l'hospital algun agosarat el va inscriure com a mort. Això va fer que es pogués amagar a Sant Boi de Llobregat, on hi havia el seu fill, i mantenir-se la clandestinitat. No es va poder evitar que tots els seus béns fossin embargats i també va haver de lliurar el títol de ciutadà honrat. El Francisco Vidal va dir que després d'haver estat amnistiat, Casanova es va traslladar a viure a Barcelona. I pel que sabia, tenia intenció de tornar a exercir d'advocat. La notícia va alegrar la majoria d'homes que eren a la taverna, però d'altres van pensar que aquella notícia era irrellevant. Al cap i a la fi seria un ciutadà més, sotmès a la repressió d'un rei que odiava els catalans. Un dels homes va afegir que la bona notícia era que l'economia remuntava gràcies a un creixement demogràfic important, un augment considerable de la producció agrària i una gran reactivació comercial. L'apotecari no va fer cap comentari, va deixar que els homes parlessin i que expressessin els seus sentiments. Ell va sortir de la taverna amb una alegria que no va manifestar en cap moment, però la notícia de l'amnistia era una bona notícia. Molts homes tornarien a casa seva i podrien estar amb les seves famílies, cosa que també ajudaria a reactivar l'economia. El Ramon era un home feliç. En aquests moments podria considerar-se un home afortunat. L'apotecaria havia funcionat molt bé durant els tres darrers anys. I finalment la seva esposa li havia deixat comprar el Palauet Azul. Feia dos dies que hi vivien i l'endemà al matí obria la nova apotecaria situada als Baixos. Fins aquí. Moltes gràcies. Gracias.
Casa de les Lletres. M'heu presentat com a enginyer industrial, és veritat, soc enginyer industrial, i els que em coneixeu sabeu que fa més de 30 anys que estic a Tarragona i que el meu no és el llibre que us presentaré avui, sinó que és la novel·la. I tinc 7 novel·les publicades i avui el que us presentaré serà una cosa diferent, un repte diferent, un registre diferent, que és aquest llibre que es diu Nabil roba vinyes. Deixeu-me que us faci un apunt abans sobre aquest llibre que es va publicar en època de pandèmia, que es diu El llarg silenci dels botxins, que és un llibre de memòria, que és un llibre que durant aquest any l'hem passat a teatre, hem fet una actuació teatral, i que la vam programar l'Ajuntament a través de l'Òmnium Cultural en el programa de la Moment Històrica de l'Ajuntament. Ho vàrem fer a través d'una companyia que es diu Ara Teatre i que desgraciadament vull tenir unes paraules per a la seva presidenta, que era la Francesca Fortuny, que ens va deixar de manera sobtada poc després d'haver fet aquesta representació al teatre al Magatzem. I dit això, aquest llibre continuarà sent un llibre que aquest any estarà al Sant Jordi, però dit això, deixem les meves novel·les i us parlaré d'aquest llibre que és un conte per infants, un conte per nens i nenes de 7, 8, 9, 10 anys, que per mi ha sigut un repte, perquè evidentment està escrit en un registre totalment diferent del que he fet a les novel·les. Jo ara, quan us llegeixi un tros del llibre, que són només les primeres pàgines del llibre, us haureu de posar la mentalitat d'un nen de 7, 8 o 9 anys. No escolteu ni us explicaré a través de les grans narratives que hem escoltat fins ara. Això està dirigit a nens de 7 o 8 anys. Un llibre que va sorgir com a llibre solidari. És a dir, no és només un conte, sinó que el que és això és un projecte solidari. És un llibre que l'he fet a mitges amb una il·lustradora de Granollers, la Montse Bunyuel, i per tant tan important és el que es diu en el llibre, o la narrativa, que els dibuixos que s'hi han dibuixat. És un llibre solidari per diversos motius. Un és perquè ens parla d'immigració, ens parla d'amistat, ens parla d'inclusió i ens parla de perdó. És un llibre de valors. És un llibre que has de fer amb tota la mala intenció que aquest llibre pugui córrer per les escoles dels col·legis, pels nanos de 7, 8, 9, 10 i 11 anys, com us explicava. Amb tota aquesta mala intenció és com es va fer el llibre. El llibre es va fer a través d'una editorial, és l'editorial El Cep i la Nansa, que es dedica a fer llibres per infants i juvenils. Li va agradar el tema que portava el llibre a dintre i el va publicar. El que passa és que el van publicar per un sistema que em van dir que es diu de mecenatge i el que els utilitzadors els agrada poc jugar-se-la, el que va fer primer va ser recollir una quantitat de diners per poder tirar endavant el llibre. De mecenes en vam tenir gent particular, però vam tenir diversos ajuntaments amb un treball important que vam fer per recaudar aquests diners per poder després retornar aquests diners a base de lots de llibres per poder portar a les escoles. Aquí veureu els ajuntaments que van participar i malauradament l'Ajuntament de Tarragona no hi és. Jo us volia dir també que és un llibre solidari per més motius. Els drets d'autor d'aquest llibre, que ja sabeu que els drets d'autor dels llibres que se'n venen molt pocs, sobretot aquesta gent que no són coneguts, són pocs, però els drets d'autor, tant de l'il·lustradora com els meus, els donarem, els farem una sessió a l'Hospital de Vall d'Hebron a projectes contra el càncer per infants. Tant ella com jo hem passat moments difícils d'aquesta cosa que jo a vegades en els meus escrits dic la bèstia i per això hem decidit fer aquesta cosa. I també dius que aquest llibre, l'OMCE, us coneixeu, l'ha editat amb sistema d'escriptura Braille pels infants de la ONCE, de les famílies que vulguin tenir-lo de la ONCE. No l'he portat, jo també més gros, com podeu imaginar, no? Deixeu, doncs, que us llegeixi. Jo no soc un gran rapsora, per tant, llegiré de manera que pugui al principi dues o tres pàgines del llibre, però no avorriu-se més. Recordeu, poseu-se a la ment d'un nen de 7 o 8 anys.
En Nabil era el fill petit d'una família que vivia en un poblet de cases amb parets de fang en una vall encerclada per muntanyes molt altes. Hi havia un riuet a tocar del poble on les dones rentaven la roba. Més amunt, en un saltiror d'aigua, les noies més joves hi anaven a omplir les galletes que portaven a les seves cases per cuinar i perquè tots els membres de la família s'hi poguessin rentar. De vegades, en Nadiu acompanyava la seva germana Laila en aquelles passejades. Era una noieta de mirada alegre, ullets bellugadissos i cabellera negra i arrissada. Fora de casa, sempre la portava tapada, amb mocadors de colors vius. Ella aprofitava aquells passejos per fer xerrameques i rialles amb les seves amigues. El seu pare, la seva mare i els avis s'estaven en una casa, en una de les cases de fang que l'avi Faruk havia construït amb l'ajuda dels homes del poble quan es va casar amb l'àvia Nur. Com que l'havien alçat en un pendent de la muntanya, des del terrat en Nabil hi veia un riu tot vorejat de verd. Hi havia camps coberts de farratge amb què les famílies del poble alimentaven les cabres que tenien els corrals junt amb les gallines i el bon gall. I també horts plens de llogums i hortalisses que els ajudaven a fer passar la gana. Entre el poble i el riuet, un camí de terra travessava la vall de dalt a baix, de poblet en poblet. Es perdia en un lloc on les muntanyes es barrejaven el pas i es convertia en un caminet estret i pedregós. Llavors pujava cap a un coll molt alt que devia comunicar amb un altre vessant. Per aquell camí, de vegades hi passejaven uns homes i dones que venien de molt lluny. Anaven vestits diferent de com ho feien allà. Les dones portaven pantalons i no duien el cap tapat, encara que algunes se'ls protegien amb uns barrets molt estranys, perquè a la vall, on vivia la família d'en Nabil, hi tocava molt el sol, hi havia molta sequera. Si no fos per aquell riuet que gairebé mai no quedava sense aigua, difícilment s'hi hauria pogut viure. A les muntanyes, amb prou feines, s'hi veien arbres. I els pocs que hi havia, en Nabil s'hi enfilava fins a dalt de tot, amb més facilitat que qualsevol dels seus amics. I ja està, fins aquí us ho he llegit i moltíssimes gràcies per haver-me escoltat. Bé, bona tarda a tothom. Content d'estar aquí compartint aquesta vetllada amb tots vosaltres. Gràcies a Casa de les Lletres per convidar-me, a l'Ajuntament de Tarragona, a la Inés, que la tenim aquí darrere. Us explicaré una miqueta de què va el llibre Operació Tecla i després, com havíem dit que s'havia de llegir un tros, doncs llegiré un trosset petitet. L'encàrrec d'Operació Tecla, una història de poder, és un encàrrec que sorgeix fa dos anys, més o menys, en època pandèmica. És un encàrrec per commemorar el 700 aniversari de l'arribada del braç de la patrona aquí a la ciutat. I m'hi vaig ficar a treballar pues, bé a finals del 20 i el vam presentar al setembre del 22 i vaig estar ben bé un any i 8 mesos treballant el llibre, fent la texta i les il·lustracions, les dues coses. És una coedició, en el cas de l'Ajuntament de Tarragona i també de Costània Edicions. El llibre, de què va? Més o menys, si giro el llibre, us diré una mica la sinopsi. A principis de la mitjana sobre la biografia del personatge mític de Santa Tecla, les èlits creen un relat que es farà servir per legitimar la seu arquebisbal de Tarragona. El punt culminant d'aquesta estratègia ideada i executada pel poder se situa en el segle XIV, quan arriba d'Orient la relíquia del braç de la Santa, que és rebuda pels tarragonins amb unes grans celebracions i festes, uns actes festius que, un cop reglamentats, el poble els ha anat repetint amb alguns alts i baixos gairebé durant 700 anys.
la vida de Tecla, la construcció de la catedral, la ciutat medieval, les intrigues d'arcabisbes, assassinats, els reis, papes, guerres i festes, això i més ho trobareu a Operació Tecla, un llibre il·lustrat i didàctic adequat per tots els lectors. Això més o menys és la sinopsi del llibre. Ve a ser com una espècie de, ja ho dic, Joc de Trons a la Tarragonina, salvant les distàncies, evidentment. Com s'estructura? El llibre s'estructura en una línia del temps, o sigui, és molt bàsic, no? És un recurs molt didàctic, no?, que serveix per estructurar tots els fets històrics que tenen relació amb Tecla i Tarragona, amb una linealitat temporal i que va de lo més antic a lo més modern. I llavors, en aquesta línia del temps, jo ho separo en quatre parts i aquestes quatre parts són els quatre capítols d'aquest llibre, no? El primer capítol és Tu ets Tecla, on parlo de la biografia oficial de Tecla, en aquest cas me sento en el segle primer fins al cinquè, després de Crist, on un cop mort Tecla té fama a Orient, la seva història, i se li rep un culte molt important, agafa molt de protagonisme. I també explico una miqueta els autors que en parlen d'ella, tant per bé com per malament, els defensors i els detractors. El següent capítol és d'Orient a Occident, que en aquest cas se situa cronològicament entre el segle V al X. És com arriba la història de Tecla, la història oriental de Tecla, com arriba a Tarragona, no? Hi ha uns indicis, no del tot certificats, i m'aturo ben bé al segle VIII, que és quan arriben els àrabs a Tarragona, i és quan es perd ja el rastre de Tarragona i també del culte de Tecla. La tercera part del llibre, el tercer capítol, és l'operació Tecla pròpiament dita, que és la que li dona el nom al llibre, que és el capítol més extens, on hi ha poc més recursos il·lustratius i narratius. En aquest capítol doncs, explico tots els intríngulis, tota la història no oficial que hi ha al darrere de la patrona. Coneixem la història oficial de la patrona, que la tenim al retaule d'aquí a la catedral, evidentment, però el que hi ha al darrere no se sabia fins ara, o jo ho he ficat en sofre perquè tinc una mica més de ganxo, no? Però està basat tot en fets reals. No? Aquest és el tercer capítol, que crec que és el més important. No? I l'últim capítol, que se titula Sempre Tecla, Sempre Tecla, és com aquest que va dels segles XVI al XXI, és com aquesta història de Tecla, més o menys la història de Tecla, ha arribat fins a l'actualitat, no? A través de la devoció popular, la religió popular i la tradició, en aquest cas simbolitzat per la festa al carrer, en aquest cas el seguici, no? Que és el que recorda sempre, com veiem el seguici, recorda l'arribada, la festa d'arribada del braç de Santa Tecla fa 700 anys. Característiques tècniques del llibre, doncs, n'hi ha unes quantes, bueno, números, doncs, té 128 planes il·lustrades, 278 il·lustracions, dues línies del temps, utilitzo el recurs del còmic per presentar la munió de personatges que hi surten, però si no es farem, no sé, si no se'n fas un liu, no? Doncs el recurs del còmic em serveix per poder explicar i donar més vidilla al que és la narració del llibre. També té píndoles d'informació extra que amplio continguts i utilitzo un llenguatge clar i entenedor i proper, o sigui, faig que la història no sigui avorrida. I per acabar, doncs, llegiré un fragment, en aquest cas, i triat un personatge històric que no sé si el coneixeu, que es diu Robert Bordet de Guiló, que és el que dona la carta de població de Tarragona i funda Reus, la ciutat de la terra enemiga. Diu així: els meus avantpassats llinyans eren vikings, ferotges que resto dint, que havien lluitat al costat de Roló, el germà del gran Ragnar Lodbrok, per establir-se a les terres que avui s'anomenen Normandia i que eren territoris del rei de França. El capdill Roló, a canvi de quedar-se-les, va jurar fidelitat al rei Frank i es va comprometre a defensar-lo dels atacs vikings. Roló es va convertir al cristianisme i va ser nomenat duc de Normandia, la regió on jo vaig néixer gairebé 200 anys després d'aquests fets. La meva família, els de Cooley, formava part de l'aristocràcia normanda, però quan jo vaig néixer estava a les baixes, així que el pare ens va ensenyar a lluitar, és el que s'havia fet més bé, i de ben jove jo ja brandava l'espasa per tot arreu. Mireu, l'any 1115 estava al servei del rei Alfons I d'Aragó durant la conquesta de tot l'Aragó i la Navarra. El rei, agraït per haver guanyat aquests territoris als musulmans, em va nomenar governador de Tudela, però vaig abandonar la ciutat per entrar al servei del comte de Barcelona, que m'oferia més. Digueu-me mercenari interessat, si voleu. Però l'arquebisbe Oleguer em concedia el títol de príncep de Tarragona i no me'n vaig poder estar. Príncep, sona bé.
A canvi, m'havia de cuidar de la repoblació del Camp de Tarragona i fer algunes expedicions de càstig per a territori musulmà. Acció. Acció és el que m'agradava més. La història del meu admirat avantpassat Roló repetia, però ara jo n'era el protagonista. Com a príncep, vaig atorgar carta de població als habitants de Tarragona l'any 1149 i al cap d'un any vaig fundar Reus, un petit nucli de població que amb el temps diuen que va portar de corcoll als de Tarragona. Vaig cedir terres en vassallatge a altres cavallers perquè les repoblessin, però les meves accions sempre eren qüestionades per l'Església. La designació del meu fill com a hereu del govern de Tarragona va ser l'origen de moltes batusses amb l'arcabisbe Tort, que considerava que no hi tenia dret. Jo defensava les meves raons. La meva família tenia el dret d'heretar el títol. Després de moltes bregues, vam arribar a una entesa per la qual vaig haver de renunciar al càrrec, cosa que el meu fill Guillem mai va acceptar. I jo, què voleu que us digui? Ho vaig fer a contracor. La mort em va sorprendre a Tarragona als 59 anys. Gràcies per la vostra atenció i bon Sant Jordi a tothom. Thank you.
Moltíssimes gràcies, especialment gràcies per les vostres lectures i per haver compartit bocins de les vostres obres, que ens heu deixat a més amb moltes ganes de gaudir de la lectura de les vostres obres. Dit això, i com ja vam fer amb la darrera recepció del món de les lletres de l'any passat, el 2022, ara és el torn d'anunciar qui serà el guardonat amb el Premi Montserrat Abelló d'enguany. Recordar que aquesta és la segona edició d'aquest guardó honorífic que premia la trajectòria en l'àmbit de la traducció i que es va incorporar en els Premis Literaris en l'edició 2021-2022, sumant-se així als veterans habituals de novel·la Pinxolet, de traducció Vida d'Alcover i de narrativa breu Tinent. L'organització dels Premis Literaris Ciutat de Tarragona ha decidit otorgar aquest guardó a Joan Francesc Mira i Castellà. Francesc Mira, nascut a València l'any 1939, és escriptor, antropòleg, sociòleg i professor universitari. És autor de novel·les i reculls de contes com Viatge al final del fred, Els treballs perduts, Verge papa, novel·la que va rebre el Premi Joan Freixas i el de la crítica dels escriptors valencians i el Premi a la crítica de la crítica catalana, i l'obra Quatre qüestions d'amor, Premi de l'Institut Interdiversitari de Filologia Valenciana. L'any 2002 va guanyar el Premi Sant Jordi amb la novel·la Purgatori, que va mereixer també el Premi a la crítica catalana de narrativa del 2004 i va tornar a guanyar el 2009 amb l'obra Professor d'Història. En la seva faceta com a traductor ha rebut nombrosos premis. Destaquen especialment les seves versions de la Divina Comèdia, el dels Evangelis i el de l'Odissea. Per la seva dedicació cívica i la seva trajectòria intel·lectual i literària ha rebut els més elevats premis i reconeixements de tots els àmbits lingüístics. Creu de Sant Jordi el 1991, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes el 2004 i el Premi Jaume Fuster. Per tot això, és mereixedor del guardó que li serà entregat el proper 20 de maig durant la gala dels Premis Literaris Ciutat de Tarragona 2022-2023, que tindran lloc al Teatre Metropol. Per finalitzar aquesta vetllada i amb això la meva intervenció, desitjar-vos a tots i totes una bona diada de Sant Jordi i una diada on la ciutat, a més, estem d'enhorabona per comptar amb tres llibreries més que nodreixen el teixit literari de la nostra ciutat i una xarxa de biblioteques municipals més enfortida amb els projectes de la Biblioteca de Sant Pere i Sant Pau i de Torreforta, i des de l'Ajuntament de Tarragona, des de la Conselleria de Cultura i Festes, des de la Casa de les Lletres, no se'ns acut millor manera per acabar aquesta estoneta que hem passat juntes, que brindar plegades per un gran Sant Jordi i sobretot per la literatura, la cultura catalana, la llengua catalana i la lectura. Moltíssimes gràcies i molt bon vespre a tots i totes. Gracias.